Un any més estem presentant una nova edició de Morella Negra. Enguany, no cal ni dir-ho, evidentment diferent, no? Diferent perquè el Covid ens marca l'agenda, els condicionants, però jo vull agrair als membres del jurat, a l'organització d'este festival gastroliterari que ha suposat en els anys anteriors un revulsiu cultural i promocional de la nostra ciutat. Com dic, vull agrair aquesta empenta que han tingut per a repensar aquesta edició de Morella Negra i adaptar-la, evidentment, a les circumstàncies que venen marcades per la seguretat sanitària. Esta serà una edició digital, serà una edició on no podrem gaudir, com altres anys, de tantes converses, de les degustacions, però on sí que tindrem aquesta entrega d'aquest premi que tanta estima li tenim, com és el Tuber Melanosporum, aquest premi que va a la millor novel d'aquest últim curs. Per tant, com dic, vull agrair aquest esforç que s'ha fet per a tirar-ho endavant, animar a la gent a que participe, aunque sigui des de la pantalla, des de la distància, este dissabte en les activitats que s'han fet i que podran veure pel canal de YouTube i que ara Jorge García ens explicarà en més detall, i en aquest desig, i així es vull acabar, que l'any que ve, igual que en altres activitats i en altres propostes, que ja puguem gaudir plenament d'una nova edició de Morella Negra, que ja no tinguem que pensar tant en el Covid, sinó en fer coses en la cultura, en la promoció de Morella. Però vull destacar que és important que aquest festival continue i que, aunque sigui d'una manera ben diferent, però que enguany també el puguem realitzar i, com dic, esperem que la gent ens acompanyi des de l'altre costat de la pantalla este dissabte. Bueno, des del primer moment que ens vam posar a plantejar la Morella Negra per aquest any 2021 ja vam veure que les coses no podrien ser com els altres anys. El primer que vam fer va ser suprimir el que era la part gastronòmica, perquè estava clar que no podríem tindre el contacte uns als altres, i una part que a nosaltres ens agrada molt. Vam intentar preparar un festival en bastantes taules, menys que els altres anys, però en una quantitat de taules que representares, que omplís els 3 dies del festival. A mesura que hem anat arribant hem vist que això tampoc no podia ser, i per últim volíem tindre una taula en els finalistes del Tuber Melanosporum i després l'entrega del premi. Al final, degut a les condicions, tampoc han pogut ser, però no volem deixar d'estar presents al calendari de festivals de cultura d'ací de Morella, i pensem que a pesar de les circumstàncies tenim que estar presents. Entonces hem reduït el festival a l'essència i l'hem tingut que fer digital, encara que ens pese. Vull agrair l'ajuda que ens continuem prestant, com els altres anys, a l'Ajuntament i també a la Diputació per fer possible este festival que sigui digital. I això, el que farem serà pràcticament el mínim que pensem que tenim que fer, donar el nostre premi, el Tuber Melanosporum, a un dels escriptors novels que han publicat durant el curs anterior. És una llàstima que no es puguem tindre així al 5, però sí que tindrem nosaltres el que serà el guanyador del premi. Este any, com us deia, serà digital, serà en directe des del Teatre de Morella, el dissabte 27 a les 6 de la tarda. Des d'allí s'emetirà el que és la Morella Negra d'este any. Primer, per no oblidar l'essència de Morella Negra, el que farem serà emitir un vídeo en moments de les edicions passades, on se vegi moments de les taules, que se vegi també entregues d'uns altres premis Tuber Melanosporum, que se vegi l'ambient que hi havia a la sala gastroliterària Sergio Besser, que lamentablement este any no podrem inaugurar, però sí que estarem presents. I després, també, a part de tindre el premi, també parlarem de llibres, perquè una vegada que hem fet l'entrega del premi, el premiat, el que serà el quint Tuber Melanosporum, sí que tindrà una entrevista, allí durarà una mitja horeta, en la que ens explicarà el seu llibre, el seu procés creatiu. Jo crec que serà interessant.
Este any, en vez de tindre que vindre vosaltres ací a l'Ajuntament o al teatre per poder disfrutar de Morella Negra, anirem nosaltres a les vostres cases perquè així ho puguem veure. I el que sí que us recomano és que poseu vosaltres la part gastronòmica. A les 6 de la tarda del dissabte se poseu una llesqueta de trufa, un poc de vi negre de Castelló i que mireu tota l'entrega del premi, on estarà el vídeo de Morella Negra, els xerraments oficials, parlaré jo, parlarà l'alcalde, tindrem també a la diputada de Cultura, tindrem l'entrega del premi i després sentirem parlar de llibres. De totes aquestes taules que havíem preparat per fer el festival, sí que pensem que és una llàstima no poder-les tindre així i el que sí que volem és al llarg de l'any, durant la programació, ja més de cara a l'estiu, si les condicions sanitàries ho permetixen, sí que tindré aquestes taules així. Vam organitzar 3 taules a part de les del Tuber Melanos Fòrum, crec que molt interessants. En una se parlava de lo que era les trames de blanqueig de diners, vindria Carlos Quílez, en un magistrat del Tribunal de Corts d'Andorra que coneix perfectament les trames de blanqueig, i després el comissari Joan Miquel Capell, que va ser finalista en Tuber Melanos Fòrum, però ell va estar dins dels Mossos d'Esquadra des del primer moment quan se va crear la policia autonòmica. Eixa era una taula, després teníem una altra taula en 2 escriptors lligats a Castelló, Pérez Cervantes i Graciela Moreno, que ens portaven els seus llibres, i després una altra taula que parla sobre sèries i sèries de true crime en un especialista, en Nacho Cabana i la seva parella, que ell és guionista i ella ha fet estudis sobre el rol de la dona en les sèries de narcos mexicanes. Jo crec que eren 3 taules molt interessants que mirarem de tindre durant la programació cultural més de cara a l'estiu, si les condicions sanitàries ho permetixen. Bueno, bon dia. Simplement, això, com bé han explicat, enguany és diferent, ens hem quedat només en l'essència de Morella Negra con la trufa. Totes les demés activitats no les podrem fer, però simplement pensar això, que l'any que ve continuarem i segur que la 18, que serà l'any que ve, la farem i tornarà a ser el que era antes. En els restaurants segur que tots haguem volgut estar així present en aquestes jornades que no han pogut ser. Alguns sí que ha presentat algun menú i ho estan fent per emportar i això, simplement agrair que la gent any darrere any ha continuat estant present a totes les activitats que hem anat fent en aquestes jornades. Molt bé.